Bon dia, nins i nines, i a totes les famílies de les Bressoles. Doncs avui, dia 20 de març, primer dia de la primavera, vos proposem de plantar llenties i convertir-nos en uns científics per descobrir i redescobrir el procés de la germinació. Doncs us ensenyaré quins materials necessitareu. Tots els materials es poden combinar i poden ser alternables. Si no en tinc un, puc cercar-ne un altre. Primer de tot, necessitarem llenties. Després, necessitarem algun recipient on poder-les posar. Podeu fer servir gots de plàstic o, si no en teniu, una ampolla i partir-la. És molt interessant fer-ho amb una ampolla perquè així podreu observar les arrels, com germina la llavor i com van apareixent les diferents arrels. Necessitareu unes estisores, pot ser terra, o, si no en teniu, podeu utilitzar cotó. De material també ens cal aigua i ens aniria bé també algun feltre. Primer de tot, nos cal preparar el recipient on col·locarem les llenties. Doncs hem de preparar el que serien les torretes. Com que nosaltres no tenim torretes, ens cal preparar-les. Per tant, podem prendre un got o podem prendre el recipient de l'ampolla i és molt important que al cul del got li fem un petit forat. Podem demanar ajuda als nostres pares perquè amb unes estisores sense punta com aquestes potser ens és complicat. Anem a provar-ho. Ens és molt difícil, com podeu veure, de fer un forat aquí. Per tant, demanem un moment a les nostres famílies si ens poden ajudar. I amb unes estisores amb més punta podem fer un forat. I el que faré serà fer-ne una amb terra i posem la terra dins el recipient i després hi afegim unes quantes llenties. Pràctica de plantar les llenties. Però hi ha coses importants, perquè ara les hem plantat, però no podem pas deixar de cuidar-les. Doncs ens cal tenir en compte 4 factors. El primer de tot és la temperatura. Si agafem els pots
i els posem a la nevera o al congelador, difícilment germinaran. També és important que cada dia reguem una miqueta les nostres plantes i les cuidem. I pot ser un bon moment per fer el nostre registre i dibuixos de les nostres plantes. També ens cal un espai amb llum. Pot ser amb sol o simplement un espai on hi hagi llum. Com a cosa més important per a la vida, ens cal l'oxigen. Sobretot que puguin absorbir-lo i estiguin lliures. No les tanquem en una bossa de plàstic ben apretades, ben apretades. Podeu fer-ho si voleu experimentar. A mica anirem veient què passa i podreu seguir-ho notant a la vostra llibreta. Doncs, això és tot. Adéu, fins la propera!